guapa, eh? Ja en són 25 les marxes populars que porto organitzant la Penya Blanc Blava. El funcionament ha estat similar als altres anys. Es podia optar a fer dos recorreguts diferents, un curt de 9 quilòmetres i un més llarg de 16. Ja fos corrent o caminant, ja que no hi havia límit de temps. La marxa s'ha donat per començar de 8:45 del matí i ha sortit des del parc Pompeu Fabra. Inscrits o no, s'arribava a un bon nombre de participants, superant així els 580. Els recorreguts reben uns petits canvis any rere any, simplement per poder descobrir i donar a conèixer tot el paisatge que envolta el nostre municipi. Tot i això, hi seguien havent 3 punts d'avituallament en total, on es repartien entre pans, taronjada, aigua i llimonada. Després d'una hora ja començaven a arribar els caminants, on van poder gaudir d'un esmorzar per recuperar les forces. Entre pa de botifarra, fruita i begudes. Més tard es van sortejar lots de material esportiu i productes alimentaris del poble.